Soc el Ferran de l'Escola de la Vida i quiero recomanar-vos el Joana de las Palabras Claras. Es un libro de poemas que lo ha hecho Joana Raspall y los dibujos lo ha hecho Marcel Galic. Y la página que m'ha agradat més és els amics, i la que no m'ha agradat més és l'explicació del principi. Quiero recomanar-vos aquest llibre perquè és molt emocionant i m'ha agradat molt. I té 38 pàgines.